Podem va decidir en el seu moment no entrar directament en el govern, però sí marcar el rumb del govern. I ho va fer justament des de les Corts Valencianes. Una gran part dels avanços legislatius que ha hagut i dels mecanismes de control que ha hagut des de les Corts Valencianes han sigut fruit justament d'aquest marcatge que ha fet Podem des de les Corts Valencianes. Per tant, el paper de Podem ha sigut un paper imprescindible. Pensem en temes com l'agència antifrau, pensem en la llei de comptes oberts, pensem en la llei de pobresa energètica. Són tantes les coses que ha recolzat o ha impulsat Podem que el llistat seria enormement gran. De fet, nosaltres sempre diguem que d'alguna forma l'esperit del Botànic és l'esperit de Podem. Nosaltres som 4 anys més savis i en 4 anys hem tingut molta experiència i, per tant, ara entenem que cal entrar a governar. Que ara mateix hi ha una voluntat enorme d'entrar a governar i de poder transformar la vida de la gent. Nosaltres parlem sempre no només d'una reedició sense més del Botànic, estem parlant moltes voltes d'un desbordament del Botànic. És a dir, el Botànic ha de passar de ser un govern propi d'una legislatura de reparació, que és la que vam tindre després del descalabro dels anys de govern del Partit Popular, a una legislatura de transformació, on la gent veja que realment ha valgut la pena tindre una edició de forces progressistes i que veja millorar les seues condicions de vida.